Bueno, ara començarem la ruta de l'antorxa dels Special Olympics. La Sandra serà la primera de la nostra fundació i serà la que dirà el jurament. Aviam, Sandra, si te'n recordes del jurament? Vull guanyar, però si no m'ho aconsegueixo, vull deixar-me ser valent a l'intent. Senyors, on està el Nuc? Heu vist el Nuc? Hola, Nuc! Va, home, què fas aquí baix? Va, vinga! No pot faltar el Nuc! Vinga, amunt! La nostra atleta triomfadora supermedallista, que després ens explicaràs quantes medalles has guanyat, encendrant el pebetí olímpic. Si em permeteu fer un breu repàs de la Cristina. La Cristina, vine, noia, vine al costat meu, home, si et sentiré més acompanyat. Sembla que estigui sola, i no ho estic. Una personalitat tan... Que estic nerviosa. Per què? Suposo que... Per guanyar tantes medalles, potser? No, suposo que estic nerviosa perquè estic envoltada de molta gent. I això és molt bo. Un aplaudiment per la Cristina, clar que sí. La Cristina entrena 5 dies a la setmana a les pistes amb un volum aproximat de 1.500 quilòmetres anuals. Nevi, plogui, faci calor, faci el que sigui. És veritat o no? Sí.
L'any 2007, la revista Runes la va escollir la Cristina Colom com la millor esportista de l'estat espanyol i va rebre el premi de mans de l'atleta internacional el Markets Fits. Això és molt important, Fantàstic. I l'any 2009 l'Ajuntament de Salt li va donar el premi a la millor esportista de la Festa de l'Esport. Als Espeixos Olímpics ha quedat 4 vegades subcampiona d'Espanya de cross i 3 vegades subcampiona d'Espanya de 1.500, 3.000 i 5.000 metres. Bravo! Bravo! I 5.000. Bé, en aquests moments és l'actual campiona d'Espanya de 5.000 metres i té el rècord d'Espanya de 3.000 metres de pista coberta. Això es mereix un aplaudiment. Soc campiona d'Espanya de 5.000 metres i tinc el rècord amb 5.000 metres 24:10. Té tot un interès i tot un contingut que diu moltes coses a la vegada i que és molt important per nosaltres i sobretot pels Special Olympics. Vull guanyar, però si no ho aconsegueixo, deixeu-me ser valent en l'intent.